Los verdes sí son pobres, sí, no. Ah, también, sí. Como una grúa. De contracte firmat, no n'hi ha cap. El pinyol vell i jo ho tenim fet de paraules. Pinyol jove i jo també. Jove no ho digues això, papa. El que la carta diu molt clar és que a final d'estiu s'ha de deixar les terres i punt. Pagues els vostres marits. Vosaltres ja sabeu que els pèssims no donen. I això seria treballar menys per guanyar més. Pregunteu bé, que no vull veure més per aquí.